La Nacional 152 entre Balenyà i Centelles anirà acompanyada d'un passeig per poder-la fer més accessible a vianants o ciclistes que vulguin resseguir el seu traçat, unint així el centre del municipi amb el sector sud i també amb Centelles. Amb aquestes obres, el poble ha de canviar la seva fesomia i unir dues parts històricament separades per la carretera. L'aposta de l'equip de govern i de tots és que quan aquest passeig estigui acabat, Balenyà farà un tomb perquè ara sembla que hi hagi una barrera física entre el sud i el nord, i també provocat no solament perquè hi ha la carretera, aquesta antiga carretera que passa pel mig, que es corre molt, que peatonalment no és agradable de caminar-hi, la gent pot fer els trajectes a peu, però si no vas per un lloc agradable tampoc ve de gust, doncs ja serà un passeig molt agradable de caminar-hi, molt agradable d'anar en bicicleta. La inversió que ha hagut de fer el consistori balanyanenc no és petita, però el seu alcalde espera que hi hagi rebaixes sobre el pressupost, com sol passar en aquest tipus d'actuacions. La inversió està, amb IVA inclòs, 2.700.000 euros. És molts diners. Esperem que hi hagi una baixa. Que a vegades les baixes amb aquest tipus d'obres solen ser entre un 15 i un 20%. Això és el que ens deixarà molt respirar el pressupost del 2020, perquè clar, nosaltres hem hagut de fer la previsió de crèdit del total dels diners. Si després la construcció, un cop adjudicat, baixa un 10% són 200.000 euros i un 20% serien 400.000. Per tant, estem parlant de que amb aquests diners podríem fer coses que ara estem una mica privats de fer-les, perquè no sabem segur encara en quin preu tancarem, perquè la previsió de crèdit, insisteixo, l'hem hagut de fer del total que surten en la licitació. Les obres han de començar d'aquí a menys de 3 mesos en cas que no hi hagi cap al·legació i seguint amb el procediment de l'adjudicació pública que obliga l'empresa contractada a iniciar els treballs al cap d'un mes de la licitació. Aquestes obres han de durar com a màxim un any. En el ple de condicions està per 10 mesos, tot i que una de les millores que proposem que puguin optar les empreses constructores és reduir el plaç, també per crear almenys problemes possibles a la població, tot i que hi ha molta amplada i jo penso que es podrà passar sempre bé. Des del consistori creuen que aquest nou passeig ajudarà a rehabilitar la zona de l'antic Caribú i els terrenys del Mas Illa.